Hola! Avui vinc a explicar-te com pots utilitzar les icones per la diversitat. Com bé saps, si estàs veient aquest vídeo, probablement és perquè ja t'has descarregat les icones. Si no és així, et convido que vagis a la web waitala.com icones diversitat i te les descarreguis. La qüestió quina és? Fins a dia d'avui se les han descarregat 198 persones i algunes d'elles, moltes, les han començat a utilitzar, però no tothom. Per tant, hem pensat que podíem fer un vídeo per explicar-vos de quina forma podeu utilitzar aquestes icones. Hi ha fins ara que tinguem com identificades 5 formes en què pots utilitzar-les. La primera és molt bàsica i la més òbvia, potser, és utilitzar-la com a il·lustració dels teus apartats de la web. Tu pots agafar la teva web i veure en cada un dels apartats de què estàs parlant i buscar dintre del catàleg de 34 icones que tenim per seleccionar aquella que millor encaixi. L'opció número 2 és utilitzar-la per il·lustrar les teves publicacions de xarxes socials. Molts cops hem de publicar, ja sabeu que si publiques amb una imatge hi ha un 80% més d'interacció que si publiques sense imatge. Per tant, podries buscar entre les icones a veure quina s'ajusta més al contingut de la teva publicació i utilitzar-la allà. Inclús hi ha hagut alguna entitat que l'ha utilitzat per il·lustrar i per difondre una oferta de treball. La tercera opció és per utilitzar-la en la senyalètica dels teus espais, de la teva botiga, el teu centre de teràpies o bé amb algun esdeveniment. Segurament ja sabràs que algunes de les icones que hem fet estan fetes expressament per senyalètica. Per exemple, hi ha la icona de aquí pots alletar, la icona de seients reservats, disculpeu les molèsties, ens estem manifestant, i aquí també pots utilitzar la llengua de signes. Qualsevol d'aquestes pots imprimir-la, posar-la sobre un suport rígid o enviar-la a una copisteria amb material que generi el menys impacte possible i penjar-ho a la teva botiga o al teu espai. Molt bé. I les dues últimes han estat com una agradable sorpresa del projecte que tenen a veure amb el món educatiu. Hi ha hagut moltes persones del món educatiu, del món docent, que s'han interessat per aquestes icones. La quarta opció és utilitzar les icones per il·lustrar el teu material didàctic. Quan estàs preparant una presentació o una fitxa de treball, pots utilitzar aquestes icones per transmetre o donar suport a alguna de les explicacions que estiguis fent. I per últim, la tope de gamma és aquella opció en la que moltes persones del món docent estan utilitzant les icones per tal de treballar a classe els estereotips. És a dir, és un material que no és només decoratiu, diríem, o gràfic purament que acompanyi un altre contingut, sinó que esdevé el material sobre el qual treballar. Si t'interessa això, estem treballant amb algunes dinàmiques pedagògiques per treballar amb les icones i molt aviat farem un vídeo explicant-les aquí a YouTube. O sigui que, sobretot, subscriu-te. Molt bé, això serien 5 maneres en què les pots utilitzar, però potser hi ha gent que diu, bueno, i jo m'he descarregat els arxius, hi ha una pila de carpetes i ara no sé què fer. Si és el teu cas, ara t'explico a nivell més tècnic com les pots utilitzar. Com veuràs, si et descarregues la carpeta, hi ha 4 subcarpetes. Una és EPS, SVG, JPG i PNG. Aquesta PNG la vam afegir fa poc per petició d'una persona que les necessitava en fons transparent. Si quan te les vas descarregar tu encara no hi havia aquesta carpeta de PNG, em pots escriure un mail i jo te les enviaré. Les dues primeres, EPS i SVG, són formats vectoritzats. En aquest cas, si ets usuari i t'has de fer tu el material, segurament això no t'interessi. Però en el cas que siguis una persona que té destressa en programes de disseny o treballis en temes de comunicació o tingueu una persona responsable dels temes de comunicació de la vostra entitat, són aquests els materials que podeu utilitzar perquè estan vectoritzats i això vol dir que són més fàcilment escalables, ocupen menys espai, etc. En el cas que tot això et soni a xino, no facis cas i ves-te'n a agafar o bé els JPGs o bé els PNGs. La diferència entre el JPG, que probablement ja n'estàs familiaritzat o familiaritzada, és una imatge plana, una foto, i el PNG el que passa és que té el fons transparent, de manera que si vols utilitzar la icona, per exemple, en una presentació que és de fons blau,
Si posem el JPG ens quedarà un requadre blanc al voltant de la icona i en canvi si posem el PNG només ens quedarà la icona i el fons quedarà integrat amb la presentació, amb el que quedarà més integrat i més fi, més bonic, i el que volem és que aconseguim utilitzar això de manera que impacti. Molt bé, espero que t'hagin servit aquestes opcions i el que et convido és que retornis a aquella carpeta amb els arxius o que vinguis a la nostra web i te les descarreguis i pensis i et posis en acció per utilitzar-les. Si estàs veient aquest vídeo però ja has utilitzat les icones, tenim una entrada en el nostre blog en la que expliquem i donem visibilitat a aquells projectes que ja l'estan utilitzant. Per tant, et convido a que ens enviïs un mail a hola@waitala.com i així podem tenir constància de com les esteu utilitzant. Seguirem fent coses sobre aquest projecte i sobre molts altres que ajudin a difondre els projectes amb valors, així que si t'interessa, sisplau, segueix-nos al canal de YouTube. Moltes gràcies!